Nosaltres som les Mosquitas Muertes i som una companyia de Formentera que va néixer el 2017 i aquesta és la nostra tercera peça, la que venim a presentar aquí en el Teatre del Mar. I es diu La mala llet i és la primera part, que és la decisió dins d'aquest procés de la maternitat. La mala llet és una conseqüència inevitable d'un treball que ja vam començar amb Entre les piernas, que abordava el tema de la sexualitat. Llavors, abordarem el tema de la sexualitat des d'un punt de vista més juvenil, diguéssim, que anava més amb el nostre moment vital, i ha evolucionat aquest moment vital nostre, que ja no ens plantegem tant quines relacions sexuals tenim i com són tractades sexualment per homes i dones, sinó volem o no ser mares.